Avui cuinarem polvorons sense gluten. Torrem la farina sense gluten en una paella durant uns minuts. En un bol barregem la farina torrada amb el sucre de llustre, 80 grams de lard de porc, la farina d'ametlla, la ratlladura de pell de llimona i un polsim de canyella. Amassem fins a obtenir una textura homogènia. Amb l'ajuda d'un corró, estenem la massa sobre el marbre i li donem 1,5 centímetres de gruix. Untem una safata de forn amb els 20 grams restants de lard de porc. Tallem la massa amb l'ajuda d'un tallador amb la forma que ens agradi. Coem els polvorons a 170 graus fins que veiem que tenen un lleuger color daurat, uns 10-15 minuts. Els deixem refredar i els servim amb una mica de sucre de llustre espolvorejat per sobre.